sortir a dintre d'aquesta aparato. Jo no vull que Catalunya... Aquesta va estar. Però tampoc vull que Catalunya formi part d'Espanya. Vale? I vull que el poble pugui decidir. La meva, ja ho he dit abans, la meva lluita és la defensa dels drets socials i el dret a decidir és un d'ells. Llavors, jo vaig estar defensant les urnes el dia, l'1 d'octubre, i em trenca el cor que gent gran que portava lluitant tota la vida per aconseguir això, s'ho havia cregut. S'ho havia cregut. Deia, per fi guanyarem. Ens han pres el pèl. Ens han pres el pèl. I no ho podem permetre. Necessitem un líder que ens mobilitzi a tots. No, parla de breu. Jo... El que venia a dir és que el que cal és això. El que cal és això, el que estem fent aquí. El que estem fent aquí cada dia. Cal continuar perquè en qualsevol altre moment saltarà de nou l'espurna. I no ens cansem i seguim. Perquè en som moltes que estem represaliades, són moltes les que vindrem i que aquest no és l'objectiu. Al final l'objectiu no és haver d'estar darrere de les represaliades. Al final l'objectiu és un altre. L'objectiu és aconseguir doncs, el que el poble vulgui. I que en aquest cas va ser la independència de Catalunya. Seguim lluitant. Salut!